Europa. Com esteu? I tornem un dia més. Benvinguts a Europa. La història de la Unió Europea està registrada en els tractats que l'han permès créixer, cadascun d'ells amb una gran novetat com a mínim. La creació del mercat comú amb el Tractat de Roma, la creació de la ciutadania europea amb el de Maastricht, etc. No patiu, que no desgranarem cadascun dels tractats. Només ens hem fixat en una petita curiositat. En cadascun dels tractats sempre hi ha la mateixa institució que apareix en primer lloc davant de les altres. I clar, hem pensat que seria una bona pregunta per fer-vos. Així que, quina institució apareix sempre en primer lloc en els tractats europeus? Per mantenir la coherència, us donarem les 4 possibles respostes de rigor, entre les quals s'amaga la de veritat. La primera serà la Comissió Europea, amb tot això de que els governs sempre són els que més manen i molen més protagonisme. La segona, no, serà el Parlament Europeu, si em crec això de que primer els ciutadans. La tercera, no, serà el Consell de la Unió Europea, que al cap i a la fi és qui més mana. I l'última, diré el Tribunal de Justícia, que al cap i a la fi és qui té que avalar les lleis. Una d'aquestes institucions és considerada la primera institució de la Unió Europea. Descobrir quina és la clau per respondre correctament a la pregunta. Com us vam dir el primer dia, al llarg del programa us anirem donant petits ajuts que us ajudaran a encaminar-vos cap a la resposta. Abans, però, donem una volta a veure què ha passat per Europa en els últims dies. Qui digui que el nostre estat mai està al capdavant de la Unió Europea s'equivoca, encara que aquest cop tant de bo no fos així. L'estat espanyol ha arribat a la xifra de 3 milions de persones sense feina, el que el situa com el país de la Unió Europea amb una taxa d'atur més elevada. Un malaguanyat podi del que cal buscar solucions per baixar i del que Catalunya tampoc s'escapa. Aquí, la xifra d'aturats arriba a més de 420.000 ciutadans. Tenint en compte que som més de 7 milions, hi ha motius per queixar-se. Ja està, els mitjans de comunicació creant alarmisme, ni molt menys. Les dades són les que són i evitar dir la paraula crisi ja sabem on ens porta. Precisament, els sectors més afectats per la crisi són el de la construcció, òbviament, el sector dels serveis i el de la indústria, com a conseqüència de la muntanya d'expedients de regulació que hi ha sobre la taula. El perfil del treballador aturat segueix sent el d'un home major de 25 anys. Esperem que tot plegat us afecti el mínim possible. Sobre com superar la crisi financera han parlat en un col·loqui 3 dels polítics europeus més coneguts: Tony Blair, Angela Merkel i Nicolas Sarkozy. Els 3 han coincidit en aquest col·loqui, no ben bé per com superar la crisi financera, sinó sobre com refundar el capitalisme. Tony Blair, per exemple, què va dir? Doncs bàsicament que de tot plegat l'únic bo és precisament aquesta oportunitat, la de refundar el capitalisme. Angela Merkel va ser molt més seriosa i, a part de coincidir en aquest punt amb Tony Blair, va dir que necessitaríem crear a la seu de les Nacions Unides un Consell que vetllés per l'estabilitat econòmica. Per últim, qui va ser més descarat? Nicolas Sarkozy. Va arribar a dir que els Estats Units ja no porten la veu cantant i que en la propera reunió l'acord hauria de ser multilateral. Per cert, aquesta propera reunió té que ser el 2 d'abril a Londres. És la segona després d'aquella en què Espanya va fer mans i mànigues per assistir-hi. És un tema dens, sí, però per què en parlem de tot això? Doncs perquè al cap i a la fi del que estem parlant són de llocs de treball. Vaja, de com la gent es guanya la vida, així que hi estarem pendents. La crisi econòmica no és l'únic mal de cap que ha afectat a molts ciutadans europeus. La meitat d'Europa ha patit les conseqüències de la guerra del gas entre Rússia i Ucraïna. Ambdues parts es culpen mútuament de l'esclat del conflicte i, mentrestant, una gran quantitat de països europeus ha tingut que fer front, en major o menor mesura, a baixes temperatures sense el gas que escalfa les seves cases o fa funcionar les seves fàbriques. Per què ha passat tot això? Quins són els motius que justifiquen el tancament del pas del gas? Per mirar d'entendre el món que ens envolta, intentem explicar-ho en el següent vídeo de la manera més senzilla possible. La guerra del gas entre Rússia i Ucraïna és conseqüència de les desavinences sobre el preu del combustible. Rússia vol vendre el gas a Ucraïna a preu de mercat, és a dir, més car. En canvi, Ucraïna vol comprar el gas encara més barat. Per aquest motiu, a principis d'any, Rússia va tallar el subministrament de gas a Ucraïna l'1 de gener, tal com va passar 3 anys enrere. El problema és que els gasoductes que subministren a Europa passen per Ucraïna i el conflicte ha afectat fins a 18 països europeus.
La Unió Europea ha estat un dels màxims afectats i s'ha implicat en la resolució del conflicte. Precisament, els dos països en conflicte han volgut la intervenció de la Unió Europea. Rússia per demostrar que Ucraïna roba el gas europeu i Ucraïna perquè afirma que Rússia els vol sotmetre econòmicament. La Unió Europea considera que el conflicte degenera en desconfiança cap a aquests dos països. A més, la corrupció a Ucraïna i la mostra de poder de Rússia amb el tancament del gas convida a pensar que la veritable solució es troba a llarg termini. Ens aturem per donar la primera pista a la pregunta que us plantegem avui a Europa. La pregunta: quina institució és la que sempre apareix en primer lloc en els tractats? Entre totes les possibles solucions, la primera ens suggereix la Comissió Europea. Per entendre'ns, si la Unió Europea fos un estat, la Comissió Europea seria el govern del país. Aquesta institució està formada per 27 comissaris, un per cada estat membre, però, alerta, tenen l'obligació de representar el conjunt de la Unió Europea i no el seu estat d'origen. Tenint en compte que estem parlant d'un govern, de l'òrgan executiu, vaja, dels qui manen, penseu que són la primera institució de la Unió Europea i, per tant, la primera que apareix en els tractats? Potser encara no teniu prou informació, però la segona pista arriba d'aquí uns moments. Abans, però, encenem la nostra pantalla i connectem amb els serveis informatius per conèixer quins titulars europeus hi ha hagut els últims dies en els mitjans de comunicació catalans. La informació ens la presenta en Pep Montaner. Com estàs, Pep? Amb què comencem avui? Bona espera, doncs encetem aquest repàs de les notícies d'àmbit europeu que hem trobat als diaris de casa nostra i comencem, primer de tot, parlant del diari Avui. Un diari que ens explica: Madrid incompleix els acords sobre l'ús del català a Europa. Si la llengua catalana encara no es pot fer servir a les institucions europees és perquè el govern espanyol no ho vol. El 90% dels acords que José Luis Rodríguez Zapatero va signar a Brussel·les el 2005, que havien de permetre l'ús del català, del basc i del gallec, tot i que no siguin llengües oficials de la Unió Europea, no s'estan aplicant perquè Madrid els incompleix. Així ho revela un informe del think tank Horitzó Europa, al qual ha tingut accés el diari Avui. Seguim amb altres informacions d'un altre diari, en aquest cas el diari El Periódico. França ha expulsat 45.000 sense papers en un any i mig. Missió complerta. Brice Horfex, el ministre d'Immigració i d'Identitat Nacional, nomenat pel president francès Nicolas Sarkozy, al capdavant d'un ministeri polèmic fins i tot pel seu nom, va fer balanç de la seva gestió pocs dies abans de ser ascendit a la cartera de Treball i d'Afers Socials. Des que va arribar al càrrec, el juny del 2007, França ha expulsat o ha impedit l'entrada a 45.500 immigrants. El 2008, els expulsats van ser 29.796, gairebé 2.000 més que el nombre exigit pel president de la República dins de la seva política d'expulsions programades i xifrades. Continuem amb més notícies d'àmbit europeu. Us expliquem ara que Brussel·les preocupada perquè els Estats Units pregunti pel VIH als passatgers que volen viatjar al país. La Comissió Europea ha traslladat a les autoritats nord-americanes la seva preocupació pel fet que es pregunti als passatgers que desitgen viatjar al país nord-americà si són portadors del VIH quan sol·liciten el permís del viatge